dia. No vull pagar. Esperaremos. Jo el client ara li poso un tiquet, no? Llavors què faig? Pagos especialment directe ja? Ja, però és que el primer s'entén. Bueno. Una barrera primer. Això ho tinc clar, però... Es que ya he hecho un tren. El problema es que ahora Gine me ha hecho un lado, no cree que es de otra forma. Perdoneu un moment que acabo ja de fer aquest. Comentari, motiu. El motiu, doncs, que em sembla injust que aquí estiguin pagant autopistes i que a cap lloc d'Espanya, doncs, injustícia. El dia que el quilòmetre valgui el mateix a Catalunya que a Extremadura, pagaré. Vale? Gràcies, bon dia.